Pues, el teu nom i apellidos, me'ls pots dir? Ederlinda Bello, en vez de burro, Aparicio. Molt bé. Bueno, tu mos has contat moltes coses, tens una memòria familiar bastant arrere, o sigui, Sí. pots contar com va ser, qui eren els teus abuelos, com van arribar hasta les alqueries? Pues m'abuelo va estar tota la vida pels monters, perquè com a més m'abuela tenia pinar, tenia molt de pinar, entonces m'abuelo quan tiraven pins arrastrava madera, i arrastrava madera d'un, de l'altre, de l'altre, de l'altre. I després, quan la guerra els va agarrar en Sant Juan de Peñagolosa, i se'n van vindre i volien anar a viure a Nules. I per l'abuela de Teodoro Gargallo, la tia Pilar, li va dir, ai, per què no veniu allí a les alqueries, que nosaltres hem anat i vivien allí dalt a la carretera, i va dir, allí a la finca està la dona i està la Isabeleta, la que feia catecisme, i diu, allí estan les dues dones perquè ell està pel món, el Márquez estava pel món i no sabien on estava, i m'abuelo va dir, oi, doncs en vez de Nules, venim a les alqueries, i van vindre a la mina. Van vindre a Torre la Mina? Van vindre a la mina de Caseros. De Caseros, a fer-se cafè. I van estar 4 o 5 anys o 6, treballant, treballaven la terra, tenien vaques, tenien gallines, tenien a treballar, a treballar. I després de la mina, un home que li faltava un braç, que li diuen el tio Pepe el Curret i la tia Maria la Xateta, que vivien ahí darrere, li va dir, oi, senyor Tomàs, venen una casa, allà al carrer Sant Ro venen una casa. I l'abuelo va comprar la casa i entonces de la mina se'n van vindre així. Clar. Tu mos dius que això era una zona com rica. Sí, ui, vostè se'n va al carrer dels Rics, senyor Tomàs, se'n va al carrer dels Rics, eren tots comerciants, així estava el Basero, estava ahí ara Vilodi, estava Tarfi a la punta, Filets, Tarfi, claro, allà a la punta. Entonces, claro, diu, ui, és que vostè se'n va viure al carrer dels Rics. Amigo. No, bé, i després m'abuelo, que ho ha dit a muntó de vegades, treballant, tots, treballant, el respecte de la gent, i m'abuelo en aquell temps va ser prou volgut, ja t'he dit, va fer molta amistat en el tio Carrillo, i el tio Carrillo li deia, senyor Tomàs, usted haga relación, y ma mare era amiga de Carmencita, de les filles, i de Nievetes, i de Lucía, i de tota la gent que vivia per allí dalt, des del bar de Campos, del forn, claro, estaven allí l'amistat de la carretera, totes amigues. I ma mare se va integrar molt, baixaven al ball, al ciclista i al no sé on. Perquè van baixar els abuelos? Van baixar, ma mare se va casar així. I els meus tios, ma mare era la major, i els meus tios, este que has vist així, va baixar quasi en pantalons curts. Clar. Jovens, sí. Sí. Però els dos abuelos, de pare i de mare, els dos van vindre? No. Van vindre els abuelos, els pares de ma mare. Els pares de mon pare se van morir en Astúries i, de fet, tenim un pis en Astúries. En Oviedo, que també volem vendre-lo, però com això és que allí jo no tinc que anar en la vida. Per què? I tu vas néixer així ja? Jo sí. En esta casa? I vaig ser el primer part que va atendre don José Alonso. Ostres! I mon pare vivien en la carretera i don José no sabia enrotllar-se els cigarros. Se'ls enrotllava i li caia i se quedava en el paper. I li deia a mon pare, Ernesto, líame unos cuantos. Sí, jo vaig ser el primer part que don José, jo a vegades quan parlava amb ell li deia, no se vio ningún San Juan con tantas flores, don José? Que com no li vaig caure en terra. Sí, doncs mira, coses que te'n recordes i de molta gent que ja no està. Clar. I els teus pares com es diuen? Perquè apareixen en fotos... Ederlinda i Ernesto. I a ma abuela Ramona i a ma abuelo Tomàs, de ma mare. I els de mon pare, Rosaura i Aventino. Aventino. Ostres, mare meva. De León.
uno de León y l'altre de Mieres. Ara està més unificat, però entonces cada... Sí, claro, y además allí son como barrios, el concejo de no sé qué, el concejo de no sé dónde, sí, sí. Pues mira, nosaltres així, en el tio Vicent de Pau, el pare de Vicente i d'ahí darrere, i la tia Doloretes a Muntó, en els del Forn a Muntó, en el tio Borràs i la tia Maria també, en la tia Carmencita i el tio Salvador, la tia Carmencita la de l'oli, també, o sigui, que en tot el veïnat del carrer, igual que Maria Victòria, la tia Carmencita, Carmina, en tots els veïns, el que necessites com ho necessites, i ara continuem. O sigui, han vingut veïns nous, el veí d'ací davant diu, necessito 80 euros. Ja te'ls tornaré, perquè se n'anava corrents, diu, no me dona temps. Doncs ara l'home este que treballa a la terra, Manolo, ara du la motosierra per deixar-li-la a un altre que me la demana. Doncs escolta, doncs sí, jo no, i a més és el que passa que si tinc que ajudar algú, encara que siga per limpiar-li el cul, estic disposta, i doncs a tot no li caurà, a tota la gent tampoc pots caure bé. No, segurament. No depèn de tu, això. Això no depèn de mi. Però, és igual, jo si puc fer alguna cosa la faig, i ja t'he dit, primer estava en els abuelos, en la Creu Roja. Així vaig estar també pels servicis socials de l'Ajuntament, també vaig estar una temporada. I després, ja t'he dit, i ara farà més de 17 anys que Nati, la dona aquesta era mestra i venia tots els dies a donar classe als flarers, a Borriana. I llavors ella ficava de menjar i jo ficava de menjar als galls del carrer. I a poc Rosana Tarrazón ens va deixar un trosset ahí al costat, va tirar les delícies i ahí n'hi ha una cotxera que no tenia teulat, no tenia porta, no tenia res. I poquet a poquet hem anat, hem ficat techo, hem ficat porta, hem ficat cristalls per darrere, tenen lliteres per dormir, però fa més de 17 anys que vam fundar la gatera, 17 anys alimentant els gats. Mare meva. Això és preciós, Jo estic molt satisfeta del que faig. Jo estic grata així, que no visc així prop. Molt satisfeta, molt satisfeta, molt satisfeta. I venen alguns que venen pobrets molt malament, i després hem arreplegat gossos, però clar, allà no es podia posar. I n'hi ha una xica en Villarreal que li diuen Carmen Glòria i li diem Carmen Glòria, i ella té un maset, Carmen Glòria que vingues i arreplegues un gos, Carmen Glòria que han atropellat un cachorro i el tenim que operar però han dut-lo. I bé, o sigui que els gats ens hem ocupat molt de temps. I ara, Carmen Glòria també, hi tenen gossos i agarren cachorros i podencos, i li han pegat i l'altre l'han atropellat. A veure si la gent també se consciencia que els animals no són coses. Òbviament, sí. Els animals no són coses i un animalet, quan li fa mal, algú li fa mal. Sí. Totalment. Jo estic contenta del que faig. Us ajuda algú o feu vosaltres? Home, nosaltres hem anat a firetes. Si algú fa una adopció, potser ens dona pienso, ens dona algo. L'Ajuntament enguany també s'ha portat bé amb nosaltres. S'ha portat bé amb nosaltres perquè és que la policia també, si se topeta un animal, està en la basura o li passa algo, doncs també, jo al final els de Borriana els vaig dir, a mi no me porteu més animals, perquè són les alqueries. Entonces, així, els xics d'ací, la policia local, si topeten algo, el duen, i enguany l'Ajuntament, per castrar galls del carrer, ens va donar diners, s'han castrat de la carretera general, de la Casa de la Música, de la Gatera. Que meravella. Sí. I en Borriana ha anat a moltíssimes reunions, perquè molts ajuntaments no tenen ni idea de com se tenen que fer les coses, i s'ha fet una normativa, tota l'ordenança municipal, enguany que s'ha fet dels animals, hem anat diverses coses, Tara Verde, i se va fer el CES de Borriana perquè volíem que es començaren a donar molts diners per castrar a galls del carrer, perquè en Borriana no s'havia fet mai res.
I entonces se va fer un contracte en una veterinària de Castelló, se fiquen les gàbies del port, de puestos que n'hi ha més conflictius, i se fiquen. I jo vaig anar a moltíssimes reunions i ara també soc del CES de Borriana. Però així en l'Ajuntament o la policia local jo estic molt contenta. No, estic molt contenta perquè la Renfe se veu que va tirar alguna cosa que no tenia que haver tirat, va fer... Ara la tallen la brossa, però va polvoritzar en alguna cosa i mos va matar una muntona de gats. Jo per poc me morc. I en seguida els municipals, en seguida la policia local va vindre, Jordi el veterinari també, van fer un informe, ho van enviar, i jo l'altre dia dic, ara quan obri la porta que me topetaré. A una altra escampada, o sigui que ho vaig passar mal, però bueno. I jo d'ací de l'Ajuntament de veres que estic, de la policia local estic supercontenta. Supercontenta. Mos han entrat a robar 2 vegades també, els gats, mos se van endur medicació, els transportins, els llits, el pienso, tot, mos van deixar en el cul a l'aire, uns 600 euros se van endur. Claro, mos van deixar sense transportins, sense medicació, sense res, res. I després la segona vegada teníem una làmpara així gran, que teníem llum, perquè tenim aigua però llum no, i lleven el farol, el troben al carrer i el trenquen. I per això, per què mos ho fas, això? Desgraciats. Això és que no, per això te dic jo que avui la joventut, nosaltres érem malos, però malos en el sentit de fer travessures. De fer travessures. Jo de peluquera li talla la trena una. De fer travessures, però de coses d'aixes. Veuen un almacén que no n'hi ha ningú i m'emprenen a pedra i es trenquen tots els cristalls. Però i això quines maneres de divertir-vos? Jo és que no ho entenc, no ho entenc. Entonces fèiem maleses perquè érem això, xiquets i érem travessors. Així, Jaime Usó, sempre portava els ginolls que pareixia un burro, tot ple de tocaures, de corfes, de pupes, però és que aquell també pujava per una paret llisa. Sí. Sempre inventant. Víctor Usó se va comprar una guitarra i cantava un tall de coses i tiquirrin. I mon tio, que per ahir n'hi ha encara una bandúrria que toca... En ma casa n'hi havia un seu allí dalt al poble i va ensenyar a tocar a tots els meus cosins de Castelló, estan en rondalles i tots, tiquirrin. I Juan Vicente feia, jo ja sé tocar chicha i pan, i mon tio diu, pues no te queda nada. I Víctor també, ahí en la guitarreta, riquirrin, i cantava coses de xiquets. I donat compte, jo a vegades l'altre dia li ho dia a Vicenta Pilar, jo dic, tinc una foto que igual podíeu treure còpia del teu germà d'Anita i t'abuela i m'abuela i m'abuelo quan van anar a Sant Antoni. I Ramoncín, ja has vist com era de menut, per això te dic jo que tot el veïnat eren molt... Se feien molt, sí. No, digues. L'altre dia ens vas contar que t'abuelo de la Serra, que va tenir que anar a Madrid... A declarar perquè després de guerra allí dalt van tirar pins i van dir que tots els pins eren propietats i no eren propietats, eren del poble, era Monte Público. I entonces m'abuelo, com coneixia tots els lindes i ho coneixia tot, van tindre que anar a fer les declaracions. Sí. I entonces, claro, van anar i ara Nogueruelas, el primer és el Barracín i després és Nogueruelas. Molt de pinar i són pinars del poble. I ton pare com és que va vindre cap aquí? Mon pare va conèixer a ma mare en el poble en la guerra. Ostres! En el poble en la guerra. I després, quan se'n van vindre així, m'abuelo i això, doncs mon pare allí eren mines de carbó. I una persona jove en una mina, doncs els germans de mon pare més majors, mon tio José no, perquè se'n va anar a Madrid, vaig ir de la mili i se'n va anar a Madrid. Però l'altre tio, mon tio Felipe, problemes per respirar i això se ho tragaven. I mon pare va dir, bueno, jo quin porvenir tinc? La mina? Doncs avall.
I se'n va vindre, doncs, i així, mira, i així se m'han quedat. En les alqueries del Niño. Sí. I tu d'ací on anaves a escola? Així jo anava a la plaça, A la plaça? a lo que és la biblioteca. Sí. A lo que és la biblioteca. Clar. Clar. I jo vaig anar a escola als 6 anys perquè a mi me van operar i me van fer una operació que si no m'hagueren operat tindria l'orella en l'ombro, aixina. Perquè jo creixia, però un tendó, des d'ací que ne tenim dos, me'n falta uno. Perquè com ixe no se desenvolupava, m'entortava el cap i me van operar quan tenia 4 anys. I entonces vaig dur el cap enllaçat i les monges de l'hospital li diuen al metge: «Tenemos aquí a Santa Teresita», perquè com anava enllaçat així només se me ve la careta. I després m'ha quedat bé, que no me molesta per res, Però jo vaig anar a escola als 6 anys. Per això dia jo d'aquesta foto que n'hi ha de Doña Dorotea, que jo coneixia Doña Dorotea, però no perquè anava a escola, perquè jo vaig anar als 6 anys. Clar. Jo no sé, el que t'he dit, perquè n'hi ha per ahir a vegades en un caixó que topetes una foto i me llama i jo dic, ui, això és l'escola, doncs esta és Doña Dorotea. La tinc vista, però no perquè jo anar a escola. Sí? Tenim así dos folios de lo que hemos pasado el otro día. Entonces, jo, memòria, Dios me la conserve. Me'n recorde del riu i tenia 2 anys. Mare meva, que fort, Me'n recorde del riu, passaven de les cases d'allà del Panyer dels Borillos, passaven els sacs de cacau per dalt de l'àvia, i gallines, i ptitos, i tot això d'aquelles cases, doncs passava per ací, i els meus tios estava a la parar a ficar i m'assomaven a la porta per veure jo tot el panorama. Jo me'n recordo i tenia 2 anys. Clar. Bueno, i estan les fotos, això era un riu tot. Tot un riu. Jo l'he conegut 2 vegades, així, el riu. 2 vegades. I després van dragar el riu, que van treure molta grava i van treure molt, i pareix que ara de moment, però quan plou com l'aboquen, no sabem si algun dia ens banyarem. Perfectament pot passar, sí. Però bueno, mentrestant, sí, però és que ara plou animalades, és que antes plovia, ja t'he dit que en octubre, quan feien els bous així, plovia tota la setmana de temporal, xiqui, i la plaça tenia un bordillo i lo de dins era de terra. Doncs allí se feia una piscina perquè plovia de temporal, ara no, ara l'aboquen i s'acabó. Plovia, el mes d'octubre sempre ha sigut plovedor. Però eren temporals i plovia que la terra s'atonyava perquè plovia. Ara no, ara passa i l'altre dia ja... Ara plou a trompades. Sí, totalment. Bueno, i quan comences a treballar tu? Doncs mira, als 14 anys jo anava a l'almacén del Basero, mon pare ha treballat en l'almacén del Basero sempre. I jo era xicoteta, doncs això, 14 anys, i anava a escola. Però quan paraven a migdia anava corrents per les caixetes que estaven encaixades a dependre, a encaixar. I després a mi me feia gràcia que les que anaven al Basent tenien diners i jo no en tenia. I vaig anar de vesprà, que volia fer secretariado i tota la mandanga. I després mon pare diu, jo te tinc que dur tots els dies a Burriana, allà a l'acadèmia Almi, ja t'apanyaràs. Te compres una bicicleta i te n'aniràs en bicicleta. I al final ho vaig deixar estar. I després vaig fer, i a més d'això vaig fer auxiliar de pediatria, i per això vaig treballar en Sant Llorenç, vaig treballar en la residència dels abuelos de Creu Roja, en Castelló, i després, clar, ma mare també se feia més major. Ha estat cuidant, que en esta casa va ser un desastre, perquè els meus tios, molt jovens, i se va morir m'abuelo, se va morir mon tio en 42 anys i se va morir m'abuela. En 2 anys, 3. Que barbaritat. I ma mare, doncs, clar, tenia que fer el menjar per tots, i jo era més menuda, i què? Doncs a donar-los aigua, a afaitar-los,
I jo vaig estar 3 mesos sense eixir de la fe en Montijo. Ostres, 3 mesos. 3 mesos. I després a mon pare li va agarrar un infart, o després li va tornar a agarrar i se va quedar privat del costat dret, i bueno. Després ma mare li van llevar un pit a 90 i pico d'anys, i després, bueno, cuidant malalts. Per això te dic jo que jo no m'assuste de cuidar un malalt ni de... perquè és que va ser una temporada que jo no sé com ho vaig... perquè era jove, ni sense dormir, però bueno, és el que hi ha. Sí. Tu vas arribar a ser encarregat. De l'Almacén de Vilodi estava l'Olín Xabrera en el costat del menut i jo en el costat del gordo. I en l'Almacén del Basero, això va ser en Vilodi, en l'Almacén del Basero vaig ser marcaora, en Encarna Beltrán, per marcar les caixetes i ficar les plaques i que heu vist, fèiem una pasta que pareixia, no sé, allò el que era, o mesclat en aigua, una cosa blanca que fèiem, ens arromangàvem i pastàvem, i ho fèiem en una rasqueta i després en un drap ho secàvem i marcàvem pels costats les bussis, aquells que ho feien en un fil de ram, que se tancaven en un fil de ram, ho ficàvem, això nosaltres ho ficàvem als testeros. I això, en l'Almacén del Basero, marca hora. I després marca hora rodant per les dones que encaixaven, que tenien un cabàs davant i un darrere i tiraven el menut i el gordo i te dien el 40, el 60, i tu marcaves el que ells te dien, el número que encaixaven. I després sí que ja n'hi havia caixes que encaixaven en números i ja sabies el número, però entonces era triar xicotet i gordo, xicotet i gordo. Que les dones ara sí que van bé a l'almacén, però entonces també, i les que empaperaven feien de bogo, toldo i bogo, de la bota, jo no sé d'on portarien la bogo eixa, i ho feien com acolxat, i ahir en els cabassos de palma abocaven, i elles estaven en un coixí i estaven empaperant tiquitín en 2 pirris, No, les dones en l'almacén ara sí que treballen bé, però entonces també se treballava, Entonces també se treballava. Durant molts anys l'almacén, entonces? Hasta que els meus tios se van ficar mals. Perquè primer estaven els abuelos de mon tio, que era jove, i després estava mon pare, i quan l'altre tio se va ficar mal, vaig tindre que deixar, anava al Rullet, a Vilodi, i vaig tindre que deixar anar, perquè mon tio s'hi va viure 2 anys després que el van operar, i després mon pare se va quedar privat, i ja no vaig treballar. Ja no vaig treballar. I després ma mare, que també fent-se major, i després ha tingut la xiqueta, que de xiqueta no tiene nada, però bueno, i ha estat molt per ella, i no estic gens d'això, estic molt contenta perquè per almenys ha fet una persona carinyosa, educada, servicial, ha tret oposicions, ja té plaça en el port de Borriana, ja... Sí. Bueno, que tenies temps per cuidar-me per anar de voluntària a la Creu Roja. Això com va ser? Mira, perquè jo m'apunté a un bombardeo. La més torera de la província. La més torera, jo afegit, ja. Mare meua, quines agarraes i que accidents. Ara a la Creu Roja ja està el suport vital, està el SAMU, està tot, i se manegen més, però la Creu Roja va estar uns anys... Ja que se pot fer un càrrec, no? Jo he vist accidents en l'autopista que no volia recordar-me. I agarrades de bous, en Onda ne vaig veure una que va ser impressionant. I així en Borriana la gorda va ser a Maralleta. I era passat com a Paquirri. Si no li fan un torniquet en seguida, li passa com a Paquirri. Sí. Jo he sigut valenta, molt valenta. Tu anaves de voluntària. I quins horaris fèieu? Com us organitzàveu? No, és que saps el que passa? Que a lo millor jo de matí, mentre la xiqueta estava en l'institut, doncs jo me n'anava a la Creu Roja. I en seguida, quiticling, pa callar. Anem per allà, ja, a no sé quantos, anem per allà, un altre, tot el dia... Sí.
I n'hi havia dies que estava jo en la Creu Roja de bobaes i me tenia que agarrar. Clar. Perquè passaven coses i havia anat a lo que fora i jo en seguida la primera dalt. Sí. No, jo he fet... I ara a vegades ho penso i jo dic, mare meva, en quines coses més lletges i més de córrer. I és el que comentava antes. Quan passa una cosa així, te tires al ruedo i corres en seguida i fas... I després quan estàs en casa dius, mare, aquell que estava no sé què, i aquell que estava no sé què, i aquell que estava cremat, i aquells bomberos traient-lo serrant el cotxe. I després quan estàs en casa t'entra una... Entonces t'amolles, però quan tens que córrer, corres. Sí. Estar 8 anys, així, Sí. Hasta que ma mare ja se va fer més major i ja no anava. Ja no anava perquè si me n'anava, què? I treballar, doncs mira, sí, en la residència esta que està així al costat de la Plana, me diuen, ai, però que tu madre on vive? I jo dic, sí. Diu, ai, doncs busca una mujer i ven. I jo dic, no, ma mare estarà millor cuidar si estic jo, que si tinc que buscar una dona li tinc que pagar el que jo guanye a la dona, doncs me quedo jo en casa. I ma mare està al final molt ben cuidada i molt... Sí. I com en totes les cases, n'hi ha temporada que se passa més bé i n'hi ha temporades que se passa més mal, com a tots, perquè els llauraors no ho acertes tots els anys. Ni pensar-ho, mare meva. I un any té bebè i a l'altre any ni papipers. D'ací hi ha temporades, la xiqueta estava estudiant, i jo no podia anar a treballar, els orges vam arrencar, que era Nabel, i es vaig plantar de clementina. Temporades que se passen més bé i temporades que se passen més mal. Sí. Pero bueno, todo se pasa. Claro. Todo se pasa. Hasta la vida. Yo creo que bueno. Hasta la vida. Bueno, mos vas parlar també un poquet del carrer. No és un carrer tampoc grandíssim. No, això és un carrer de pam. Clar, però bueno, la vida que hi ha hagut així... Això és un carrer de pam. La vida que hi ha hagut així, ojo, Has fet teatre, has fet bous, mos dient, no? Vam anar Montagut, Rafa, no sé si Juan Vicente va vindre, jo també, manifestera, me'n vam anar a Borriol a per una vaca. I vam agarrar tot el rato, estava per allí, per la valla, i jo li dia, Pepe, que ixa mos mira. Pepe, que ixa mos mira, tot el rato. Jo dic, ixa se fija molt. I agarrem la safranera, agarrem-la. Doncs la safranera, collis la safranera, va donar un joc. A Juan Vicente li va trencar el cotxe, l'espil, i el va ratllar que el tenia ahí davant tancat. I va entrar, i ahir els metges, que estava a l'enfermeria, no res, van fer bou allí dins i fora al carrer. I després feien la missa de campanya, traien plantes al carrer, sí, i feien la missa de campanya ahir, i després, com veníem loteria i com el carrer és de pam, no teníem per què. I vam dir, doncs fem teatre, i què farem? Doncs a veure què farem. I vam buscar una obreta per ahir, i vam fer teatre, i mos va eixir prou bé. Vam recaudar diners que no vam tindre que buscar a ningú. Sí. No, van ser 3 o 4 anys, les festes gordes van ser quan venia Maribel, la dona de Trabuquelí, a casa de Maria Victòria, que venien en estiu, i entonces sí que feien un ball de mantón de Manila, després a les festes d'octubre traien carrosses, i feien festes, i anaven de topetia en el carrer que entonces diuen de Rússia, que era el carrer del Niño Perdido. A veure qui dels dos carrers feia una carrossa més... Sí, i Maribel tenia idees així, doncs mos hem de vestir de japoneses, per dir alguna cosa. Doncs aquella tenia moltes idees, sí. I després va vindre Pepe així i van dir, oi, fèiem festes al carrer, ai, doncs i per què no les fem? Doncs fem-les, doncs les comencem, i uns anys que, bueno, doncs festes en el que teníem prou bé. Bé, sí, no, bé. Molt de treballar també, però bueno, sí.
tot dur, tens que anar a Perquès, tens que organitzar la missa, a veure quina orquestra ve, a les 7 és pels xiquets, a les 8 és pels abuelos, a les fan ara no sé què, ara fem gincames en uns 600, que entraven 15 dins d'uns 600, la una el peu per fora, l'altre el cap per la ventanilla... Però, bueno, mira, això, coses de jovens. Clar, si éreu una bona colla de gent... I eren més o menys tots de la mateixa edat. Tots de la mateixa edat, entonces... Després se va agregar l'home de Vicenta. El cartero. Sí. La gent boníssima, no? Que festejaven i entonces pues, ja se va agregar ell i a un altre i després pues, este també, posa-le i cada vegada fem més gent. Pues, bé. Sí, però també va ser així de xiripa, pues feien festes, pues podíem fer festes, pues a Sant Ramon fan festes, pues fem festes i ho vam agarrar així de xufla i vam fer festes, però bueno, tot s'acaba. Sí. Això era una zona quasi industrial. Home, eren tot almacens. Així davant estava Guitarrilla, així també estava allà estava Vitoriano i així estava Jaime. I en l'almacén de Ramon també s'ha treballat. L'almacén de Ramon jo he anat a cunyar taronges. Feien de segon, taronja de rebuig, però també van estar 2 o 3 anys que també se feien taronges ahir. I el tio Jaime, que estava tocant. I després, ahir, ja t'he dit, el Basero, Tarfi, davant els de Vilodi, així tot, tot el carrer Almacens. L'estació també donaria molt de joc. L'Almacén, tu no saps, és el que te comentava, tu donat compte, a lo millor eren les 12 de la nit i havien carregat trens i trens i estaven tots els camions esperant-se perquè ja no n'hi havia més vagons. I a les tantes de la nit, això pareixia de dia, camions pa cá dins, camions pa cá fora, i en Borriana n'hi havia molt de comerç. Monsonís, Dosda, n'hi havia molt de comerç i carregaven... Anava tot per tren, claro. Així, ahí, a muntó. A mà, i els vagons els forraven, anaven a Alemanya i es forraven en palla i després ficaven cartó i els cabassos els carregaven i a orri, abocats. Sí. Això no tenia ni idea, vamos, no havia sentit parlar d'això. Sí. I després les caixetes, jo encara he vist americanes de les que les dones encaixaven dins. Que fort. Encara ho has vist, això? Sí. Home, les feien per regalar, o ves la caixa i dius, ui, això són les americanes, i te llamava l'atenció. I després feien els músics, això que t'he dit jo, que feien en el fil d'aram, que feien bossetes, i ha canviat, i ara els platonets encaixats. Però primer encaixaven caixes grans, Bueno, nosaltres hem vist fotos i ho he sentit contar, clar. Hi havia xiquetes tiraoletes, pobretes, Sí. L'ambient en els almacens era bo en general, no? Les dones que treballaven... Sí. Les que estaven triant, en la taula de triar, aquelles era un mundó. I les encaixadores tenien uns banquets, quan jo vaig entrar a l'almacén, estaven totes en fila i tenien uns banquets i així n'hi havia com una repiseta i apoyaven el cul. I l'altra encaixava, i el que dic, un cabàs davant i un darrere, ficaven un cabàs al mig i aquesta gorda i eixa xicoteta, i eixa gorda. I l'altra agarrava i feia el mateix en la de davant i en la de darrere. No n'hi havia calibradors. N'hi havia calibradors, i a l'almacén del Basero me'n recordo jo que van ficar uns rulos, una màquina així llarga, en uns rulos, i tenia uns toldos, així que caïa, que es començava a calibrar alguna cosa. I feien les càmeres en carbureros, entoldaven, després ja eren, en vez de carburo, eren de, jo què sé, de petroli serien, els petrolieros aquells, primer eren carburo i el carburo era perillós, quan explotava una càmera armaven un... Sí. Ah, era per això? Jo havia sentit parlar d'alguna explosió. Sí, perquè eren de carburo. Ostres!
Mauraven la taronja en carbureros. I entoldaven, ficaven els toldos, i entonces, claro, i jo en l'almacén del Basero, carbureros ja no n'he vist. En l'almacén de Pedro Monsonís, sí, que jo anava a vegades al Montillo i sí que vaig veure els carbureros. Però en l'almacén del Basero ficaven puals de llanda damunt de foguers i ho feien en el toldo i aigua calenta. Ja no era perillós, home, o si s'encén o alguna cosa també, però ja no explotava. I ahir a l'almacén del Basero eren tot foguers, foguers, foguers i pols de llanda, pols de llanda, pols de llanda. Claro. Estava el tio Pedro Mollar. Tio Pedro. Mare meua. Mare meua. Vicèntica, la Crescència, contava històries dels seus temps de l'almacén. I les dones cantaven, i cantava la una, i cantaven, i sí, l'ambient era treballar, tot treballar, treballar molt, treballar. Treballar a muntó i anaven a velar. Clar, tu això també ho has fet. Jo també, però no tant com aquestes dones intermèdies, la tia Delfineta, Vicentica, totes aquestes dones, i aquestes dones se van cascar l'almacén de jovenetes i moltes hores i a velar i tot el dia. Sí. A muntó. I fred en les almacens, estaven totes les portes obertes i feia fred. Ara ha canviat les almacens, ara no n'hi ha... Claro, i les dones empaperant i triant i fregant negreta. Fregant negreta, en serraura a banyar en un cabàs i les taronges que estaven negres, fregant negreta, riquirrin. Això era... Jo anava a fregar negreta i no anava encara a l'almacén. Però jo, com era manifestera, quan mon pare se n'anava, jo me n'anava allí també a veure què feien. Sí. Bueno, doncs això, coses que tot canvia. Tot canvia. Els vagons ara, mira, agarren el traspalet i paledins. Igual que els camions, això ja no és... I entonces era mà i portaven uns carrets que es baixaven dels camions i n'hi havia algun carro que tenia uns d'això així i feien plap i se tancaven pels caixons i uns altres que tenien un ferro baix i el ficaven baix del caixó i i movien. Doncs tot això era mà, descarregar els camions, tot a mà. I els cabassos, ma mare a vegades, mon pare duia els pantalons, es ficava bé i quan venia li dia «Ala, el genoll fora!» En seguida esgarraix perquè era tot el dia en el cabàs, tot el dia, i el rosse ixe, en seguida, i després ma mare es va fer camalillos i mon pare dia «Això a mi me se'n riuran!» I ma mare diu «Més te se'n riuran si vas pedaçat!» I va fer camalillos pels meus tios i per mon pare. Sí. Més te se'n riuran si vas pedaçats. Diu, collons, se fica els pantalons i quan ve ja els has esgarrat. Era tot el dia. Sí. I després en els vagons, a vegades els donaven un vagó més xicotet, que no era el gran, era blau, dient, mos han donat el vagó blau. I tenien que remuntar caixes, i s'estaven quasi gitats per baix entre el techo i les caixes i remuntaven allí. Han treballat, ja t'he dit, aquest intermedio de les dones més majors que nosaltres, en les almacens han treballat, i els homes també. I els caixos no eren de plàstic, eren de madera. I n'hi havia fusters, que ara ja no estan, perquè és que, clar, sí. No, se treballava, però jo crec que la gent treballaven però eren feliços, no sé, eren... Sí, hi havia més comunitat i era... Sí. Tu mos contaves també que aquí al costat hi havia la pelaora. Sí. En la casa del tio Enrique dels Carros era una pelaora i duien la corfa, farien el suc i el ficarien en bidons i la pulpa seria per fer pienso o alguna cosa, no ho sé, i la corfa la duien a secar al riu. La corfa les tenien en el riu i després dones anaven a plegar corfa. Jo no sé, també la farien per això, per pienso. Segurament, sí, clar. La farien per pienso.
perquè secaven la corfa en el riu. I és la foto que està Montillo ahí, en la casa del tio Enrique, tirant la corfa de les taronges per dur-la al riu. I n'hi havia dos cavalleries i feia Montillo anava i m'abuelo tornava. Un carro anava i l'altre carro tornava. O sigui que, per això te dic jo que ahí estava la Pelaora. I després va viure el tio Pedro Girona, que era fuster, que Maruja viu ahí quan ixes, que n'hi ha una casa ahí a Caravall, doncs ahí viu Maruja, que és la filla del tio Pedro. Però de Maruja mos havíem parlat, us va parlar Batiste. Claro, això és una altra cosa que no coneixíem en absolut. Jo sentia parlar de la Pelaora, però no tinc ni idea de on anava això. Pues devien de fer bidons, no sé si serien cubes de madera, com el vi, o serien bidons de, jo què sé, no ho sé. Això se ho enduien per lo que fora. I venien dones de Moncofa. I passaven, així n'hi havia una carnisseria, la tia Maria sí tenia carnisseria, la tia Maria de Borràs, i així estava el forn. I les xiques estes venien i passaven, jo estava sentada ahí en la porta i dient, mira-la, mira esta, mira si està gorda que no se li veu la Paquita. I jo ja sentant el brancal com una d'això i passaven a per el pa i inclús una dona de les que venia, després li hem comprat verdura en el mercat una muntona d'anys, perquè ens van ficar un dia a parlar de les alqueries, de no sé què, no sé quantos, i ma mare li va dir, pues que tu eres fina. I ella diu, sí, jo sóc fina. Diu, pues tu no venies a la Pelaora i venies al Fort de Soriano? Diu, sí. Diu, i on anaves a per llet? Diu, ai! Així n'hi havia 2 o 3 vaques i ma mare venia a la llet. I diu, ai, pues, ai, mira, i entonces van fer amistat i ara amistat en els fills i en la neta que anava a escola amb la meua. A l'institut, en la xiqueta, que anaven juntes. I jo dic, fija't, i jo tindria, doncs, no res, a sentar ahí en el brancal. Doncs, mira, sí, venien les xiques de Moncofa ahí, a la Pelaora. I passaven les pescateres en una cistella. A vendre el peix. I la tia Vicentica eixia en un plat a agarrar un lluç o el que fora per Juan Vicente, perquè Vicente no havia nascut. I jo, mira, si era mala, que agarrava les anguiles. Ostres, ahí Joanota, clar, les anguiles. Però si era menuda, però si era menuda, jo què sé, això me faria, no sé. Però si hi havia molta vida, vull dir que hi havia tendes també, no? Estava en la carnisseria. A l'altre costat de Casa Cantó estava la tenda de l'Auriana, que va estar molts anys. I després van ficar Maria, la de la tenda, que és la mare de Patricia, la va ficar ahí, i així darrere van ficar la Colonqués, una altra tendeta. Ahí, justet darrere de l'almacén del Basero, n'hi havia una altra tenda. I així Maria també, quan van llevar-la d'allí de Cacantó, que allí n'hi havia un pou, a l'altre costat de Cacantó n'hi havia un pou i n'hi havia una tenda. I la gent d'ahir se'n va anar a Barcelona. I entonces ho va agarrar Maria, la mare de Patricia, la del ciclista. Que barbaritat. Bueno, sí que hi havia vida, sí. Així n'hi havia vida. Que barbaritat. Així n'hi havia vida i era un carrer, ja t'he dit, almacens i gent. I gent. Gent. Els camioneros anaven a mosar a Cacantó, ara no n'hi ha vagons que fem a Cacantó, i un estava per així parlant, i l'altre estava allà fumant, però era un carrer que tenia prou de trasiego, perquè la vida li ha donat a Montovida a l'estació. I ara no queden comerços tampoc en Borriana, no queda... Però entonces n'hi havia molts comerciants en Borriana. Home, hi havia uns anys que això donava... Sí. Mira, todo se pasa. Todo se pasa. Todo se pasa. Jo a vegades me recorde de coses i dic, ui, i que vella soc jo ja. Mare meua, que vella soc. No eres tan vella, eh? Ui, no, tinc les primeres orelles. Tampoc he d'això, però... Tinc les primeres orelles, però la vida se'm passa molt a pressa, eh? Ja. Sí. Ya tengo tantos. Bueno, hombre. Ya tengo tantos.
Però ara se viu més que antes i se viu Sí, més jove. mira, jo veig que me recorde de ma abuela, Sí. en menys edat que ma mare, ja anava, pues en un davantalet, encara que portara una bata ja anava en un davantalet, ja no sé què, i jo després, ara me recorde de ma mare, que tenia 90 anys, ja anava en pantalons. O sigui que sobre ser més vella era més jove. Absolutament. Però les dones... Tu encara seràs molt més jove, no? Sí, però tu saps el que passa? Que tota aquesta gent més major que va passar la guerra, van tindre molts morts, germans, homes, fills, i tota aquesta gent va haver una època, no sé, molt... Jovens velles. Sí. No eren joves. No, jovens velles. Sí. Molta misèria. Sí, va ahir... No va tindre joventut. No, jo ara, i veus ara la gent major, i la gent major ara no aparenten, No, ni pensar-ho. no, ni en el vestir, ni en el pensar, i aquestes dones estaven més cohibides, a lo millor també, no, tampoc s'eixia com si ja ara. No, ni pensar-ho, les dones, pobretes menors, sí. Bueno, estem en una bona època. És un bon moment. I en bon terreno, I bon terreno, sí senyor. bon terreno. Així ara fa 4 dies fred de Nadal i ja no ne fa més. Sí. Així, i bon puesto. Sí. Ella la Duca, allà a l'almacén de Guitarrilla, doncs no hem jugat ahir, no. Hombre, La Duca estava abandonada i ahir, mare meua, doncs no hem jugat ahir. I així a la Casa Fonda n'hi havia una sendeta per així que anaves a l'estació. Vaja. bueno, som contents que era un camí, era un carrer de terra. El carrer de terra, i quan passaven els carros feien uns cavallons quan plovia, feien així uns cavallons als costats. Pobres, mare meva. Vaja, mare meua, carrer Sant Roc.